Perfecte, perfecte. Però quan te l'existe hi ha un paper legal que te donen? Sí, tal. Y ya una junta directiva y toda la pesca. ¿Tú qué te esperas? Me claro. El president, vicepresident, Tot, tesorero. i els altres tesoreros. Ja està, no? Con el gris. Home, és grosseta, és grosseta. No, que són grossetes. Deixa-les si vols. Jo el que faria era, quan estiguen, deixar-les per els cantons. ¿Vale? Y entonces lo que farem és al mig per el sou. I ja en el moment ja es cau nou, fiquem la fava a això. Fiquem la fava, no? Quan te fica l'ou, fiquem la fava. Claro. Espera, que se'n va pa callar. Vale, quita-li l'ou. I la sal, quita la sal. La sal. La sal? Sí, ara bé. Pasqual, trae la sal. Hostes, hamburguesa y ou? Sí. Pues podían posar ya las faves. Sí, claro. Espera un poquito que fiquen la sal, si no... Jo no ho sé, si quieres. La cullera esa... La cullera la té... Mírate, Eusi. Si salga un poquito. A la cara de hamburguesa. Sí, que... Poseu bé una cullereta d'això, de faves. Sí, tot és. No? Sí. El foret al centre, home. I l'ou on el poses? Ah, sí. Vale, va, el problema de l'ou. Vale, va. De la pelegrí, de... Espera, la porta. Vinga, va. Ja n'hi ha.